El Partit Popular de Premià de Dalt ha mantingut vots i regidors en aquestes eleccions, un fet que consideren un gran triomf tenint en compte els resultats del seu partit a nivell nacional i concretament al Maresme també, ja que han passat de 20.000 vots a 13.000. Totalment. Sí, més ara, si analitzem les eleccions a nivell comarcal, el Partit Popular, malauradament, ha baixat de 50 a 24 regidors, que és més de la meitat. Per tant, això vol dir que hi ha una crisi al Partit Popular per manca jo crec que d'explicar les mesures que s'han pres, acertades, però que no s'han explicat bé, i la gent ha decidit el seu vot d'aquesta manera. I aquí a Premià de Dalt hem mantingut vots, els mateixos, ni un menys ni un més, i regidors. Per tant, és un èxit. El Partit Popular i la Crida Premià de Dalt són els partits amb unes llistes més joves. De fet, el 50% de la gent de la llista del PP té menys de 30 anys. Aquesta entrada de regidors tan joves a l'Ajuntament és un fet a celebrar, sigui quina sigui la ideologia del partit, segons Rufo. Començant per nosaltres, els dos tenim 22 anys, som del 92, jo crec que més joves ja quasi és que ni impossible, i la Crida també ho celebrem, mira que estem lluny ideològicament, però la joventut jo crec que és important en aquests temps i la Crida això ho compleix, no? Gent jove i gent amb ganes de canviar Premià de Dalt, que és l'important. La passada legislatura, CiU i PP ja van pactar per poder governar en majoria i aquesta vegada, declara Bernabé, també estan oberts al diàleg. Hi ha dues opcions, no? O en govern o en oposició. Si és en oposició, doncs fem una oposició responsable, una oposició intentant tirar endavant les mesures que hem promès, hem proposat al programa electoral, i si és de govern el mateix, no? Intentant tirar el màxim possible les nostres mesures endavant, això sobretot. Nosaltres no som els que hem guanyat les eleccions, nosaltres ens entenem amb qui vulgui, amb qualsevol partit, amb l'únic tema que sigui millorar Premià de Dalt, i a partir d'aquí, si s'arriba a un acord, s'arribarà, i si no, doncs ja et dic, anirem a l'oposició, farem una oposició ferma, una oposició responsable i representant al màxim possible a la gent que ha confiat en nosaltres. El Partit Popular ha tret el mateix nombre de vots exactament a aquestes eleccions i les passades del 2011, un fet que consideren anecdòtic i que, en paraules de Bernabé Rufo, els ha donat bones vibracions. A més, ens van donar un vot que era nul i que realment no era nul, i vam pensar d'anar a la Junta Electoral a demanar que ens el donessin, però la coincidència aquesta ens dona una vibració que dius que es quedi així, 468 com el 2011, i ja està. Les principals propostes del PP passaven per millorar la seguretat del poble amb càmeres de seguretat i posar una comissaria al barri Santana, i també millorar les aules de l'Institut Valerià Pujol per donar als alumnes unes condicions dignes. El partit podrà intentar tirar endavant aquestes i d'altres propostes, tal com destaca Bernabé, des del govern o des de l'oposició.